Hola, molt bona vesprada. On estem? En l'espai de la Biblioteca Infantil de Gandia, que està dins de l'edifici de la Biblioteca Central, en la placeta dels Colomets, la placeta Rei en Jaume. Estem així perquè volem conèixer i volem contar-los com està l'activitat de recuperació de la normalitat, de l'activitat d'aquesta normalitat o de la nova normalitat que s'anomena. Estan oberts aquests espais de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, però evidentment estan amb certes limitacions i normes rigoroses de seguretat i d'higiene per això, per la seguretat dels usuaris. Per exemple, així veuen una mampara que està ubicada, una d'elles, en totes les taules on estan els bibliotecaris i bibliotecàries. Però és una de les moltes mesures, perquè, per exemple, així veuen el cartell, no agafeu els llibres, demaneu-los als bibliotecaris o a les bibliotecàries. És evident, aquestes normes de seguretat. I també veuen, així en terra, marcades els senyals per a mantenir la distància social de com a mínim 1,5 metres. Però dèiem que les primeres en obrir van ser esta biblioteca infantil i la biblioteca central, i a poc ha hagut un procés per anar obrint tots els centres de la xarxa municipal de biblioteques. Es poden imaginar el treball que ha suposat adaptar-se a aquesta nova realitat per anar recuperant, però encara queda molt. Volem conèixer tota la informació, i ho fem amb el responsable de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, Toni Ordinyana. Toni, bona vesprada. Hola, molt bona vesprada, Dani. Encantat d'estar amb vosaltres. Venim així, però veiem que l'activitat encara no està totalment recuperada, perquè estem en la biblioteca infantil, que veiem que està, podríem dir, encara paralitzada. Encara queda un poc, no?, per a recuperar aquesta activitat plena de les biblioteques, no? Exactament, Dani. Estem en un procés progressiu que ens portarà a aquesta normalitat, o nova normalitat, que a mi no m'agrada massa el terme, serà una realitat diferent en la que haurem de viure i a la que haurem d'adaptar-nos. Les biblioteques de Gandia van obrir les seues instal·lacions ara fa aproximadament un mes, exactament van ser la Biblioteca Central i la Biblioteca Infantil les que van obrir les seues instal·lacions en primer lloc. A continuació, una setmana després, van ser la Biblioteca del Grau i la Biblioteca de Benipescar Raval les que van obrir les seues portes, i aquesta setmana han acabat les biblioteques restants, com la del Parc de l'Estació, la de Santa Anna, i l'última que ens quedava, que és la de Beniop. Per tant, estem al complet. I efectivament, no han obert o no podem obrir amb normalitat, perquè la normativa o la legislació així mos ho marca. El que volia dir és que les biblioteques de Gandia són biblioteques segures, que ens hem esforçat de forma rotunda i contundent en obtindre uns espais segurs. No sols estem complint la normativa que es marca en les ordres del Ministeri de Sanitat, sinó que inclús anem més allà per donar confiança i per donar seguretat als nostres lectors, al nostre públic i als nostres treballadors i a les nostres treballadores, efectivament. I ara estem en aquest impàs, estem en una fase 2, en la que de moment es permet vindre a les biblioteques, es permet la lectura en sala, es permet ja la consulta d'ordinadors i es permet l'accés als catàlegs en línia, però n'hi ha algunes coses encara que no es poden fer, com ara, per exemple, les sales infantils no estan obertes per a quedar-se o encara no està permès l'estudiar en les pròpies biblioteques. Si no passa res, en breu, la pròxima setmana està previst que passem a fase 3 i en fase 3 tindrem un canvi substancial. I aquest canvi substancial serà que ja estarà permès obrir els llocs d'estudi per als estudiants, i anuncia que estem ja intentant preparar l'ampliació horària per als exàmens, sobretot per l'accés a la universitat. Ja us informarem d'això també quan ho fem, però estem pensant en això i estem treballant en recuperar gradualment aquesta normalitat, com dic, sempre garantint la seguretat dels nostres usuaris, dels nostres lectors. Per exemple, els llibres que tornen els lectors, o inclús algun d'ells s'hi fullegen, que com bé has dit no es poden agarrar de les prestatgeries, l'han de demanar al personal bibliotecari. Quan alguna persona ha fullejat un llibre i finalment no decideix emportar-se'l en préstec, i aquest llibre passa a quarantena, igual que els llibres que rebem de les devolucions passen a quarantena. Els tenim embolsats, els tenim etiquetats en la data de devolució i estan durant 15 dies esperant a, bueno, pues, que aquesta quarantena faci efecte, de manera que quan una persona
s'emporta un llibre de la biblioteca, no ha de tindre ningú dubte de que està en perfectes condicions. Les instal·lacions es ventilen, les instal·lacions es desinfecten cada dia en virucides, tenim un reforç de neteja del personal de neteja que està fent un treball extraordinari, desinfectant les superfícies de forma continuada, els espais d'entrada, d'eixida de la biblioteca. Hem creat una sèrie de línies de circulació exclusives, de manera que l'entrada es fa per un lloc, l'eixida es fa per un altre, de manera que la gent no es creua i, per tant, no n'hi ha aglomeracions. Quan hi ha més d'una persona, hem marcat, conforme has ensenyat de forma molt clara, la distància de separació i després, com has dit, tenim mampares de protecció per als treballadors i les treballadores i els bibliotecaris estan protegits amb mascaretes com no podia ser d'una altra manera. De manera que en eixa seguretat i en eixa protecció anem caminant progressivament cap a un nou estadi i simplement el que volem és que progressivament la gent, els nostres lectors, les nostres lectores, vagin tornant a les biblioteques perquè la veritat és que els tirem molt de menys. Les biblioteques, hem estat amb tot el nostre públic durant aquests dies, setmanes, mesos de confinament. No els hem abandonat, hem estat en les xarxes socials, hem interactuat amb ells, hem fet diversos programes de presentacions de novetats, de contacontes, hem fet la marató de contacontes, hem fet el programa de poemes al balcó, hem presentat novetats, hem fet vídeos, etcètera, etcètera. Però les biblioteques no són el mateix sense el públic, sense els lectors, sense les lectores, sense els xiquets, i per tant, en aquesta recuperació de la normalitat, amb precaució, amb les mesures de prevenció necessàries, desitgem, evidentment, tornar a veure al nostre públic i compartir amb ells tot el treball que també hem estat fent, perquè durant el temps que hem estat tancat no hem parat de treballar i no hem parat d'incorporar nous materials a la biblioteca. I aprofite per dir-ho des d'ací. Hem comprat moltíssimes novetats i les biblioteques disposen de llibres nous que estan esperant a que vinguin a per ells. Novel·les d'actualitat, d'intriga, els bestsellers, estan tots disponibles a les biblioteques. Inclús m'atreveix a dir-vos que els llibres que venen de les llibreries, inclús ixos, han passat per el període de quarantena preceptiu per a que quan la gent s'emporti un llibre a casa no tinga absolutament ningú dubte, estiga completament segur o segura de que l'exercici de vindre a la biblioteca i de llegir un llibre és segur i és el que espera cada lector. Evidentment, estem comprovant les mesures que demostren que es treballa de valent per a que sigui un espai segur, però així tot hem de recordar que està aquesta recomanació encara vigent per a demanar els llibres per WhatsApp o via mail abans de vindre a per ells i es preparen. Mentre parlem, i si era el telèfon per enviar el WhatsApp, el mail, es manté aquesta recomanació. Efectivament, tot el que siga facilitar el procés i la gestió és una qüestió simplement d'operativitat i de pragmatisme. Quan vam estar tancats, la setmana primera en la que les biblioteques ja podien començar a actuar, vam fer una cosa pareguda, vam posar en funcionament un servei de préstec a domicili, és a dir, les persones que desitjaven podien consultar el nostre catàleg o enviar-nos un WhatsApp o escriure-nos un correu, demanar-nos un o diversos llibres, i tenim un servei d'empresa de missatgeria que es el portava a casa. Durant la primera setmana que ja les biblioteques estaven obertes, el vam mantindre i vam començar amb el suggeriment que dius. De manera que vam conviure durant una setmana les dues opcions. Ara, a pesar de que també ens hem alegrat que la gent preferix vindre i triar-se el seu llibre i veurem-nos, mantenim aquesta recomanació perquè simplement des de casa pots consultar el catàleg, pots mirar les novetats que estan penjades a la nostra web, pots consultar-nos si tenim un llibre, pots reservar-lo, efectuar el préstec per WhatsApp, per mail, per telèfon, i el procés de vindre a la biblioteca és simplement vinc a recollir una petició que he fet i es tarden 3 segons o 4 segons en fer-hi la gestió, de manera que evitem sempre les aglomeracions, facilitem la gestió i millorem el servei. Per tant, és una recomanació, no és imprescindible, però és recomanable. Sí. Està bé saber que està aquesta possibilitat ahir. Parlem de lectura en sala. Comentàvem que per als adults estan els espais oberts, però de moment estudi no, perquè quede ben clar. Lectura en sala,
completament permès. Exacte, tenim un aforament que va començar sent del 30% i una distància mínima entre punts de lectura de 2 metres. Totes les sales de les biblioteques que estan obertes, que ja el dic que són totes, tenen els espais adequats a la normativa, de manera que la distància de seguretat està garantitzada, a més que és obligatori l'ús de mascaretes, i per si algú l'oblida, tenim també la possibilitat d'oferir-los una mascareta a cada persona que ve a la biblioteca, a més de l'ús del gel hidroalcohòlic i de guants de plàstic. Per tant, per falta de mesures, no és. Però, de moment, encara no es pot estudiar, Dani. Si no passa res i va tot conforme està previst, esperem que el dilluns, si passem a fase 3, sí que es puga estudiar. I les mesures seran les mateixes. Augmenta l'aforament al 50%, però prima, més que l'aforament, la distància de seguretat. De manera que estem ja preparant totes les sales per a que, a partir de dilluns, la gent que vulgui vindre a estudiar a la biblioteca tindrà que fer el recorregut que està marcat de circulació per evitar creuaments i aglomeracions, tindrà els llocs disponibles marcats, l'espai que tindrà, que podrà utilitzar, estarà perfectament senyalitzat, i després tenim la garantia també de netejar i desinfectar cada ús d'ordinador o cada lloc de lectura després del seu ús. I és important que la gent ho sàpia per a que pense en aquests espais com un llocs segurs. Jo diria que extraordinàriament segurs. I jo, bueno, pues, igual que vosaltres, isc per la ciutat i vaig a diversos llocs i no dic que els altres no ho siguin, però sempre ho mire i estic orgullós de que en les biblioteques ho fem bé, no, ho fem molt bé i és com toca ser, però m'agradaria recalcar que és un esforç que fem per als nostres lectors i que la gent considere aquests llocs com a llocs segurs i que poden vindre, els esperem, desitgem que vinguin i estic segur que a poc i progressivament continuarem recuperant-los fins a aquesta normalitat o nova normalitat que probablement ja ens permetrà en, bueno, un aforament a lo millor restringit i en un espai de seguretat sempre marcat, inclús la possibilitat de que vinguin els xiquets i fer activitats també per als xiquets, perquè en aquesta fase 3, he de dir-ho, ja estan permeses les activitats culturals a les biblioteques. Hem acabat el cicle del club de lectura, dels grups de conversa, però a partir de dilluns podríem fer-los presencialment en la biblioteca. De fet, probablement per a l'última sessió dels grups de conversa que ens queden, convidarem els nostres participants a que vinguin, en les mesures de seguretat, per a, com a mínim en l'última sessió, acomiadar-nos, saludar-nos, perquè fa molt de temps que no ens veiem, no és el mateix fora la gent per les pantalles que en persona. No? Però, ja dic, aquestes activitats estan permeses i probablement en el següent estadi estaran permeses també ja per a les xiquetes i els xiquets que, com sabeu, les activitats de les biblioteques dedicades a aquest públic, bueno, doncs són molt nombroses, de molta qualitat, i estem desitjant que puguem fer-se per a fer-les, com tot el que he explicat, de forma segura, però per a ells, per a que vinguin a les biblioteques, aprofiten les biblioteques, que, torno a dir-ho, tenim moltes ganes de compartir aquests espais amb el nostre públic. Hem estat amb tu en els moments més difícils gràcies a les plataformes digitals i les xarxes socials. Ara ho tenim tot preparat i volem retrobar-nos amb tu. Per això, totes les biblioteques de Gandia obrin de nou les seues portes i et conviden a descobrir i viure nous mons en els que trobaràs històries d'amor, poemes, aventures, mons de fantasia, misteri, intriga, ciència, cultura, imaginació i, sobretot, molta, molta il·lusió. La veritat és que, sí, a poc, perquè és un poc xocant veure tan tranquil·la una a l'interior de la biblioteca, siga la infantil, siga la resta de biblioteques, perquè sabem que és un contenidor fantàstic d'activitats culturals, i jo sé que tots els professionals bibliotecaris i bibliotecaris no s'hi trobaran ara en gana, no?, de fer totes aquestes activitats, que serà a poc, suposa que al llarg de l'estiu o ja després de l'estiu, quan es reprenga, diguem, el nou curs, serà quan ja vaig a una miqueta es dona espenta a les activitats, no? N'hi ha un terme que a mi m'agrada especialment perquè reflecteix el que ens passa, i és il·lusió. Els companys i les companyes estem amb
il·lusió. Estem a l'expectativa, però és de veres que estem amb molta il·lusió de recuperar la nostra activitat normal i de recuperar el nostre públic. Estem desitjant que això pugui ser, és de veres que la seguretat és la primera de les opcions i contra això no anem a creuar cap barrera, però és de veres que a mesura que és possible i a mesura que van publicant-se les accions que són permeses fer en una biblioteca, anem implementant-les de forma absolutament segura i recuperant eixa activitat que ens agrada, no? Que és compartir aquests espais amb el nostre públic, amb persones adultes, amb estudiants i sobretot amb xiquetes i xiquets, que fa molt de temps que les nostres bibliotecàries, especialment les dels barris i de la infantil, no els veuen i no estan amb ells, perquè he de dir que poden anar els xiquets a la biblioteca acompanyats d'un adult, això sí que és possible. El que no és possible és quedar-se a llegir o a fer activitats de moment. Estan venint progressivament i cada vegada l'activitat va recuperant-se des del primer dia que vam obrir, que va ser la setmana crec que del 15, fins avui sí que hem notat que s'ha incrementat l'activitat, però és molt, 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 molt poquet a poquet, per dir-ho d'alguna forma. Està bé també perquè demostra una actitud prudent i serena dels lectors, però a la vegada és de veres que hem d'anar avançant progressivament, paulatinament, complint la normativa i complint els paràmetres i les pautes de seguretat, però hem d'aprendre a conviure que en aquesta situació que no sabem com evolucionar. Esperem que molt positivament. Jo sóc optimista, jo crec que aniran les coses a millor. La societat és una societat, crec que és conscient, és cívica, i a pesar d'algunes conductes que podríem dir aïllades o minoritàries, en general crec que estem actuant tots amb molta responsabilitat. Si això continua així i les mesures de seguretat i d'higiene fan el que tenen que fer, haurem de pensar que no podem parar ni en l'activitat econòmica ni en la cultural tampoc. Hem de preveure i previndre el que pugui ser conductes de risc, però jo tinc ganes de veure les biblioteques plenes de gent, plenes de xiquets, i tinc ganes de veure aquesta activitat que serà la que ens acompanyarà durant un temps, la que passarà en els col·legis públics, la que passarà en els cines o en els teatres, o la que passarà en les pròpies biblioteques. Des d'ací garantirem posarem el màxim interès en garantir aquestes normes de seguretat, no tingueu ningú dubte, però és de veres que tenim ganes de veure els nostres lectors, les nostres lectores, aquest moviment, aquesta activitat que tu dius tu, que és un poc estranya, però és també la que vegem en la societat o en el carrer de forma general. Les biblioteques hem recuperat, hem obert, però no som una part diferent de la social. I en certa mesura, vol dir, el que està passant en la societat en general, estem vivint a les biblioteques. Però estem caminant en la direcció, crec que correcta. Hem fet un esforç i un treball magnífic. He de donar l'enhorabona als companys i les companyes que hem treballat de forma extraordinària, tant quan estàvem tancades com ara. Però ara és hora de donar un pas més i estem fent-ho progressivament i paulatinament. Tampoc hem obert les 7 biblioteques de colp a veure què passava. Anem a obert 2, hem provat a veure com evolucionava, quina resposta tenia, hem experimentat que aquesta planificació de circulació, de seguretat, funcionava bé. Quan hem estat segurs, n'hem obert 2 més i després, en aquesta última fase, hem acabat d'obrir totes les biblioteques. Ara ens queda reprendre l'activitat. Sí. Toni, jo no sé, en aquest futur pròxim, es pot dir alguna cosa del bibliobús? Perquè estem de cara a l'estiu, és un servei també molt utilitzat per la gent d'ací, turistes. Se sap alguna cosa respecte al bibliobús? Pues mira, Dani, m'alegra que em facis aquesta pregunta perquè tenia un dubte molt important en quant a la seguretat. I esta setmana he fet la consulta pertinent al Departament de Prevenció i de Riscos Laborals i ens han informat que ningú problema. Complint les normes de seguretat del propi personal i el que marca la normativa, jo crec que aquest estiu podrem posar el bibliobús en funcionament. Això sí, l'aforament serà limitat, probablement podrà pujar només una sola persona o una unitat familiar,
i veurem si poden agafar-se els llibres d'ells o ja pode, o han de continuar oferint la possibilitat de que sigui el bibliotecari el que es facilite, sí. I després incentivarem el que has dit tu, que facin la petició prèviament per telèfon, que sigui simplement vindre i recollir el llibre, però serà la nova normalitat, vull dir, hem de funcionar, són dos mesos d'estiu, la platja de Gandia acull a molts turistes, a molts residents de Gandia, a molts ciutadans que valoren el nostre servei de lectura pública en un lloc pues, bueno, com és la platja i un servei com és el del Bibliobús, que ofereix lectura, i la lectura en estiu és un complement a l'atractiu turístic i a la gent de Gandia i de les altres comarques que passa l'estiu a Gandia. Per tant, jo sóc optimista i crec que el posarem en funcionament, i també ho dic, el posarem en funcionament de forma absolutament segura, tant per als treballadors com per a la gent que estiga en disposició d'anar i utilitzar el nostre servei. I estic segur que ho farem bé. Perfecte, s'alegrem, esperem que aquesta situació a poc a poc, amb seguretat, amb trellat i de sentit comú, que arribi més pront que tard. Toni Ordinyana, com a responsable de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia, moltes gràcies. Enhorabona. Reconèixer públicament aquesta adaptació que heu hagut de fer com a la resta de professionals per a mantindre viva pues, les diferents biblioteques, i més pront que tard ens tornarem a veure, i que la gent vos pot seguir en les xarxes socials Biblioteques Gandia per a saber un poc com va evolucionant la situació. Moltes gràcies, Toni. Moltes gràcies, Dani. Nosaltres ja posem el punt i final a aquest TSD Magazine. Ja veuen des d'ací, des de la biblioteca infantil, important, oberta, però n'hi ha moltes normes de seguretat que complir. Una d'elles, ja veuen, no agafeu els llibres, demaneu-los als bibliotecaris, bibliotecàries. Hem mostrat, són espais segurs que a poc van ampliant el seu servei. I no oblidem, important, les senyals, els senyals que hi ha per a guardar les distàncies socials d'un mínim de metre i mig. Així és que tots els espais de la xarxa municipal de biblioteques de Gandia són espais segurs que a poc van recuperant la normalitat i podem tornar a disfrutar d'aquests fantàstics espais. Hem de posar el punt final ja, este test de magazine, però anem a fer-ho amb un vídeo. Se recorden de Vicent Barber Dolçainer, un jove que viu al carrer Ciutat Laval de Gandia. A mi varen parlar al principi d'este temps de confinament, perquè cada dia, abans de les 8, abans dels aplaudiments, tocava la dolçaina. I es va posar a tots els veïns i veïnes a la butxaca, i cada dia l'esperaven i demanaven més. Ha sigut el seu aniversari, i els veïns i veïnes que han volgut han editat un vídeo per a felicitar-lo. I és este vídeo, i amb ell posem el punt i final. Demà més, així, al magazine.